a les activitats de l'acollida i m'ho estic passant molt bé. El pla d'acollida, el que volíem era, ens vam adonar que no hi havia acollida per la gent que venia de fora a treballar al sistema sanitari. Llavors, doncs, l'objectiu del pla és fer una acollida cultural i del país més enllà, no?, de la pura cosa lingüística d'aprendre català. Jo penso que és un programa que intenta integrar els residents entre si mateixos i, sobretot, a integrar els residents a la cultura catalana i ens permet adquirir més seguretat a l'hora d'enfrontar-nos als pacients, als companys de feina. És veritat que a l'hospital sempre tenim oportunitats per practicar el català i si tens interès sempre pots parlar-ho, però sí que és veritat que en la resta de la cultura catalana, al final, quan surts i estàs parlant amb altres companys de fora de l'hospital, notes alguna mancança i és important per completar la teva visió i la integració del lloc on estàs treballant. La gent que ha anat venint ha estat molt contenta, han fet activitats molt divertides, les han fet en català, la gent s'ha esforçat en parlar-lo, encara que portin poc temps, etc. I al final jo crec que és molt positiu. Com que aquí estem treballant perquè els nouvinguts aprenguin català, tots aquells que estan interessats, vam pensar que podia ser una bona idea això de fer cuina. Avui hem anat a Montserrat, hem caminat una mica per la muntanya i hem visitat la basílica i m'ha encantat, el paisatge és preciós. Pues no, res, molt guais. La primera crec que va ser una visita guiada per la Barceloneta, que és un lloc que no hi anem habitualment, i bueno, el guia va ser meravellós, ens va descobrir un món. Ja només passar per la ciutat i reconèixer llocs on has passat abans, saber que hi ha tota una història del barri i conèixer les regions que fan part de Catalunya. Tot això jo crec que fa sí que l'experiència tant de la llengua com de la cultura sigui més completa. Aprecio molt l'oportunitat de conèixer la cultura catalana, de conèixer el país, la seva història, la seva identitat. Jo crec que des que faig part d'aquest programa tinc molt més fluïdesa. De fet, ho noto amb els meus pacients. Amb els meus pacients abans no parlava molt català i la veritat és que ara m'animo molt. Jo crec que és important perquè personalment m'ha permès integrar-me més i ara mateix puc entendre més que quan vaig arribar.